les gràcies per moltes coses. Gràcies per convidar-nos, gràcies per ser-hi, gràcies al Joan per tota aquesta formidable, diguem-ne, expansió prèvia. Gràcies a Francesc per tots els temps que hem compartit fent cartes. Gràcies a Fragmenta per la feina feta. A veure, ha dit una cosa, en Joan, al començament, que no hi havia pensat mai, però que em sembla que ens ajuda a explicar aquest llibre. El Francesc i jo crec que ens fixaran a l'Ola. És a dir, que no hem trencat l'esperit de l'Ola. Què deia el Joan? L'Ola és veritat. No, Ola, l'Ola. Hello. Ola. Ell deia, l'Ola, com Fragmenta, té una característica, que allò que promet és el que dona. No t'enganya, no posa a la portada una cosa que no hi serà dintre. Després el pots dir, el que posa a la portada no m'interessa per res, és igual. Però el que posa a la portada és dintre. Jo crec que aquest llibre, i ho hem dit en alguna ocasió, té una primera virtut que és veritat. És veritat el llibre. És veritat el que diu el llibre i és veritat qui ho diu el llibre. I jo crec que això, en ell mateix, el fet de ser veritat, dona una primera pista d'una manera d'aproximar-se, creients i no creients, al fet religiós. Ens hi podem haver aproximat a través de la impostura. Ens hi podem haver aproximat a través, diguem-ne, de posar-nos la samarreta vermella i la samarreta blava. Ens hi podem haver aproximat a través de fingir coses que no són cadascun de nosaltres. Doncs no ho hem fet així. No ho hem fet així en absolut. El Francesc fa de professor, jo faig d'escriptor, el Francesc fa de creient, jo faig de no creient. Les cartes són cartes, no les teníem escrites abans de rebre-la de l'altre, no sabíem què diríem fins a haver rebut-la de l'altre. En tant que diàleg és cert, i per tant és Fragmenta. És esperit Fragmenta, és la línia Fragmenta, és veritat. Allò que prometem, ho donem. Després podem dir que el que prometem és més o menys bo, però ho donem. Segona característica interessant, crec jo, del llibre, com a manera d'aproximar-se al fet religiós des de dos punts de vista diferents. És un llibre de diàleg, però no és un llibre, diguem-ne, de mètode dialèctic. Tesi, antítesi, síntesi. No hi és. No hi ha una voluntat d'arribar a síntesis, ni tan sols d'arribar a, per dir-ho així, a punts de consens. No hi és. Si hi són, hi són. Si no hi són, no hi són. No hi ha una màquina forçada, que jo crec que això passa molt sovint en els diàlegs induïts. I escolti, no? És com abans d'arribar a judici, diu, tanquis vostè en una habitació, els uns i els altres, i mirin de posar-se d'acord. Doncs nosaltres no ens hem tancat junts a una habitació perquè ens poséssim d'acord. Però jo crec que hi havia, dins de nosaltres i fora de l'encàrrec, la voluntat de posar-nos d'acord en una cosa, no en totes. En altres, encara que no hi fos la voluntat, pensem diferent, vivim diferent perquè pensem diferent, morim diferent perquè pensem diferent. I això enxopa cada dia de la vida del Francesc i cada dia de la meva vida. No hem sintetitzat una cosa que, miri, hem trobat un mètode perquè podem viure igual tots dos. No. I jo crec que això és un valor. Però hi havia una voluntat de síntesi que sí que era real, que era la de dir, vivim diferent, però vivim junts. És possible viure diferent i viure junts? Jo m'he de disfressar de creient per poder viure en la societat? Ell s'ha de disfressar de no creient per poder viure en una societat laica o no? Podem viure junts sent el que som? I jo crec que les veritables síntesis del llibre no es produeixen d'aquí cap endintre, es produeixen d'aquí cap enfora. I va, això no és una disputa de Tortosa, no és allò de agafem el rabí i agafem el convers i que es posin d'acord o que ens demostrin quina és la bona. No va d'això. Això és més aviat dir, va, cadascú és cadascú. Què vol dir ser cadascú? Això no es refuig, però com podem viure junts en això? Jo crec que aquí, en les convencions, que no en les conviccions, arribem a un punt d'acord. Les conviccions són diferents, però podem convenir coses. Parlant s'entén la gent? No. Parlant no s'entén la gent. Escolti'm, sortint al carrer a veurem, parlant no s'entén la gent. Però de vegades parlant negocia la gent. I a vegades parlant trobes alguna cosa on t'hi pots trobar.
Última cosa, sobre la migdiada del Joan Barril, aquí present. No, el tema de la moderació. A mi m'ho han dit, fa fàstic, fa fàstic. Aneu dient, ai, quin greu, que m'ha agradat el que m'has dit tu. Sou d'una cordialitat, sou d'una educació exagerada. Primera, no és exagerada. Jo crec que val la pena ser correcte. Però aquí hi ha una qüestió, jo l'he dit en algun dia, com el francès l'hem comentat alguna vegada. Jo crec que teníem una obligació especial de ser moderats en les formes i cordials en els termes. D'això, del que estem discutint, fa 2.000 anys que es discuteix. Però durant bona part d'aquests 2.000 anys es discuteix a garrotades. Escoltin, no 2.000 anys, 60 anys enrere, aquest país et mataven per A o per B. Per això del que estem parlant, per amb Déu o sense. Per tant, nosaltres tenim una certa obligació de discutir-nos d'una manera endreçada, educada, respectuosa. Fins i tot, si a algú li sembla embafadora, em sap molt greu. Igual, més igual. El que a mi m'importava, i amb el Francesc ho he comentat, i jo crec que ens ho importava tots dos, era d'una matèria de la qual s'ha discutit sempre, o durant molts anys, en termes d'una enorme agressivitat, poder-ne discutir sense fingir el que no ets, sense impostar. Deia, em sembla que era Machado, que abans d'escriure un poema, el primer que has fet és inventar-te un poeta. Nosaltres no ens hem inventat ni un teòleg ni un periodista per escriure això, ja hi érem. Però, sense impostar res, sense inventar res, sense inventar cap personatge, intentar que hi hagués aquest grau de correcció, aquest grau de distensió, aquest grau fonamentalment de respecte. I jo crec que una part del lector ho agrairà, una altra no, A mi, diguem-ne, m'ho han dit, home, si tu eres el del nostres, podries donar més canya. Jo no em sento dels nostres de ningú nostre. Ho hem dit també en alguna ocasió. No hi ha hagut una assemblea mundial d'ateus per dir, no, en aquest llibre ens representarà el Villatoro. No hi ha hagut una assemblea mundial de creients que diu, no, el nostre campió, com en els... és en Torralba. Cadascú és cadascú, i prou. I per tant hem pogut tenir la llibertat de ser nosaltres, i prou, que és el que fa més lliure.